17 inspectors de transport han vigilat avui de matí a Sant Joan. Són 3 més del que sol ser habitual a l'aeroport de Palma. Amb la prohibició expressa de captar clients al mateix aeròdrom ja en vigor, l'activitat irregular ha minvat. De fet, els taxistes asseguren que la situació s'ha calmat i que des d'ahir diumenge els transportistes que els feien la competència de manera irregular han deixat d'actuar de moment. Demanen, però, la presència policial que l'Ajuntament de Palma els va prometre i que la vigilància sigui present durant tota la temporada. Ayer faltaban y ayer sí hubo un poco más de lío, pero bueno, el caso es que ya va funcionando la cosa por el bien de todos. Se ha visto menos piratas, menos gente que coge transfers ilegales y bueno, a ver día a día a ver cómo responden. Vamos a ver si lo cumplen, porque leyes hay mucho. Lo que pasa es que tienen que cumplirse. Siempre captaban a los grupos, ¿no? Gente que va a Magaluf, Palma Nova. Bueno, ayer ya hice dos carreras a Magaluf y vamos, yo hacía tiempo que no los cogía.